Aquest dissabte, però, Mollet també ha estat capital de la cultura, però per un altre motiu. El centre de la ciutat ha acollit la primera edició d'una altra nova iniciativa amb l'objectiu de captar el talent local, en aquest cas dels il·lustradors. Amb motiu del Dia Internacional de la Il·lustració, l'associació AMAM i Abacus Mollet han organitzat l'Il·lustram. El Mercat d'Il·lustració de Mollet ha congregat durant tota la jornada dissabte a la Rambla Balmes il·lustradors de diferents estils. Una visualització a una entitat, al teixit cultural que tenim aquí a la ciutat, als il·lustradors que ensenyin les seves obres, les seves tècniques i donar vida a la ciutat. Todo es ilustración artesanal, o sea, hecha a mano, y tienen láminas, tazas, tote bags, es decir, es una muestra, una ventana, ¿no?, a la población molletense de alrededores para que vean que aquí en casa también tenemos artistas y puedan también vender su producto, que el artista también lo tiene muy difícil a día de hoy. En total, una quinzena d'artistes han mostrat el seu treball, molts d'ells il·lustradors locals. Tenemos que darle más importancia también al arte y a la gente también del Vallès que quiere, bueno, enseñar ese arte. Bueno, hem decidit participar en aquesta primera edició d'Il·lustra'm perquè és una oportunitat que tenim per exposar totes les coses que fem. És com molt guai que diguen, ah, vale, esta persona que conozco de vista se dedica a esto. Entonces, pues también eso mola y se interesan por lo que haces. Es como muy guay hacer algo en el pueblo. Porque siempre hacemos cosas fuera del pueblo y mola hacer algo aquí. Per part d'Abacus també s'ha ofert durant el Mercat de la Il·lustració un taller d'iniciació a les tècniques d'aquarela i un altre de dibuix creatiu.